I avui es dona el sus a les festes de Sant Sebastià de Palma amb el pregó inaugural de l'actriu i directora teatral Cati Solivelles. Fins al pròxim 20 de gener, més de 70 activitats ompliran la ciutat de foc, música i cultura per a tots els públics. A la plaça de Cort, precisament, hi ha Jordi Julià. Jordi, bon vespre. Com ha anat aquest pregó? Bon vespre, ha estat un pregó molt intens, però que ha donat pas en aquest concert que estem veient aquí darrere nostre, que és el concert de la banda mallorquina Sterling, amb la veu d'Adela Peraita, estan fent un homenatge a Leonard Cohen. Idò, el pregó ha parlat de diversos temes interessants. Ha parlat del turisme de masses, per una banda. També ha parlat de la transformació social, cultural i també arquitectònica de la ciutat. També ha parlat del món del teatre, del món de la precarietat, que necessita ajudes, ha dit l'actriu Catalina Solivelles. I també ha dedicat una part molt especial al final del pregó, quan ha parlat de la violència masclista. Ha dit que no vol que hi hagi més episodis de violència masclista ni a Palma ni a cap altra ciutat del món. De fet, ha dit textualment no a les manades, no és no. També ha parlat sobre el tema de la situació cultural a l'illa de Mallorca. Tornar a recordar, per si no m'ho recordam, i així jo mateixa m'ho dic, que no hi ha prosperitat sense una societat culta. Que si una societat mai serà pròspera si la seva gent, si els seus ciutadans no són cultes. Podrà estar maquillada, més o manco, però podem semblar que ho sigui, però tindrà els peus de fang. O sigui, i no és una cosa que m'hagi inventat jo ni molt manco, però és que és així.